Tots coneixem aquest secret. El que passa és que de vegades se'ns oblida. És una cosa que ja feien els nostres pares i mares, avis i àvies. Ho fem des de fa generacions. El més sorprenent és que, tot i que sempre ho fem, ningú s'ho espera. Però ho portem a dins. És el que som. I no podem evitar-ho. És més gran que nosaltres. I de vegades sembla que no, que ja està, que deixem-ho estar, que s'ha acabat. Però no pot ser, perquè ens ho devem a nosaltres, els que ja no hi són i els que hi seran. El gran secret dels catalans és molt simple. Quan hem de fer una cosa bona pel país i per la gent la fem, units. I això no ho para ningú.